Avui traspassem fronteres perquè les obres de 3 artistes de les comarques de Girona justament s'exposaran a 10.000 quilòmetres d'aquí. Viatjaran fins a Corea del Sud per formar part d'una mostra internacional d'art. Són els 3 artistes gironins que han estat seleccionats per a l'exposició Peace Again, basada en el després de la pandèmia, que es farà a Corea del Sud. Una de les seves obres viatjarà per diversos museus sudcoreans fins a arribar a Seül. Amb la vitalitat dels colors que el caracteritza, l'olotí Enric Coll de Carrera ha fet aquest camins cap a la pau, creant un paisatge on 2 línies marquen el camí. El de sota és el camí actual pandèmic i el de sobre seria el futur del camí, que serà més bo i positiu. Llavors vaig fer com un sol negre, amb uns temes verds i colors de taronges, que representa que el sol canviarà més el futur, serà un color més alegre i viu. De la seva sèrie Pensaments sobre la vida, Vitali Lishukov, nascut a Ucraïna i resident a Lloret de Mar, ha escollit la lluminosa número 8, símbol de l'infinit. En ciudades grandes normalmente hay unos lagos, unos pozos o hay fuentes con peces dorados, ¿sí? Y peces dorados son, digamos, aquí es reflejo, que cuando miramos a agua vemos peces, normalmente hay monedas dentro, hay una moneda de plata, una moneda de oro, i com a reflejo del sol. I l'olotí Enric Rubió portarà Falaise de Troyes, aquest capvespre d'aigües tranquil·les que va fer a Normandia l'any 2015, un paisatge que també va inspirar Monet. Em va sobtar que un museu m'escollís, va ser un punt, va ser una esperança de llum que se t'obre després d'una crisi pandèmica mundial, que dius la cultura aquí ens l'han matxacat molt i aquest punt de llum t'obre que diguis, hosti, hi ha esperança, no? Hi ha esperança, l'art l'hem d'ensenyar al món. Els 3 quadres sortiran cap a Corea del Sud la setmana que ve.